Bueno, Xavi, ens trobem un estiu més i ja són uns quants i és quasi tradició aquesta entrevista d'estiu. Ara tenim un tema important a analitzar, que són els resultats de les darreres eleccions municipals. Com ho valoreu des d'Esquerra? Bé, és evident que nosaltres anàvem a guanyar aquestes eleccions per poder agafar l'alcaldia i transformar la ciutat, que creiem que necessitava una transformació i un canvi important i profund. Bé, no ha pogut ser. Malauradament, doncs, la situació serà molt continuista, per no dir totalment continuista, amb un mateix govern, amb un suport realment bastant curiós, no? Per un cantó el Partit Popular i per l'altre en Comú Podem, però nosaltres hem fet un resultat prou digne, seguim sense bona força, amb 5 regidors, i l'alcaldessa i el Partit Socialista ha de buscar suports per tirar la ciutat endavant. Bé, malauradament el primer suport que va tenir amb el Cartipats, és el que he explicat abans, però ara s'obren noves finestres d'oportunitats per fer canvis a la ciutat. És evident que nosaltres farem servir aquests 5 regidors per fer tots aquells canvis que a nosaltres ens agradaria fer amb la possibilitat de la força d'aquests 5 regidors. De fet, fins i tot tenim més possibilitats ara amb 5 regidors que abans amb 7, perquè abans hi havia una majoria absoluta absolutament tancada, no? Amb el Partit Socialista i en Comú Podem, i ara el ventall de possibilitats i d'incidència doncs, és més gran, i nosaltres sempre actuem i hem actuat amb responsabilitat, fiscalitzant, però alhora també donem i fem propostes de cara a la millora de la ciutat. Si analitzem aquests 4 anys d'oposició que han acabat ara, de l'Esquerra, què és el que assenyalaries com el que més ha fet? Jo assenyalaria la feina constant que hem fet com a grup municipal, el no parar, el anar-hi, no? Des del minut zero, des que vam començar el mandat anterior, ja ho vam explicar, i els 7 regidors que hem tingut durant aquests 4 anys han fet moltíssima feina, hem sigut els que més mocions hem presentat, hem fet infinitat de propostes, ens hem reunit amb infinitat de persones, entitats, hem posat sobre la taula propostes de canvi estructurals a la ciutat. Hem portat, per exemple, a Fiscalia tot el tema de Can Canyadell, hem estat amb el darrere dels recursos humans, hem fet la feina que creiem que ens pertocava com a primer grup de l'oposició i com a cap de l'oposició, perquè mentre que no estàs governant el que sí que has de fer és intentar ajudar al màxim a que la ciutat doncs, no es vagi perdent pel camí amb aquest continuisme dels que governen, i fiscalitzar i proposar. I jo estic molt orgullós i molt content de la feina que hem fet tots 7 regidors, que agraeixo moltíssim la dedicació i el compromís durant aquests anys, i podem estar tots molt orgullosos. De fet, mantenir segona força també és degut, suposo i crec, que moltes persones a Rubí han valorat l'esforç que hem fet durant aquests 4 anys. Ja et dic que ha sigut des del principi fins al final, i no hem parat. I ara? Ara què? Bueno, ara és continuar, però com deia abans, amb la possibilitat que amb 5 el Partit Socialista ha de trobar acords. Jo ho vaig dir-ho i ho hem dit. Nosaltres no serem el camí fàcil, és evident, perquè som exigents, perquè som coneixedors de la situació, perquè també som exigents amb nosaltres mateixos, i per tant el Partit Socialista, l'alcaldessa, té la possibilitat de mirar cap a nosaltres, amb la dificultat que representa, perquè, com he dit, som exigents i tenim projectes molt concrets, molt ben treballats, o pot mirar cap al Partit Popular, cap a un altre que és un camí per ella molt més fàcil, però crec que per la ciutat no és gens beneficiós. Nosaltres li oferim la possibilitat de dir, escolta, nosaltres no ens tanquem alguns acords, algunes propostes, etc. Però, home, parlem-ne. El que no pot ser és que la primera de canvi agafi l'opció més fàcil, que són aquests que els hi diuen que sí, a més amb projectes i propostes amb la ciutat totalment oposats, com pot ser el Partit Popular per un cantó i en Comú Podem per un altre, amb el Partit Socialista pel mig. Però és molt estrany, així les ciutats no avancen, la gent no millorarà la seva vida a Rubí amb aquest batibull de PP, en Comú, no s'entén això. I nosaltres sí que li vam oferir, de dir, som els que podem donar estabilitat, i Rubí necessita estabilitat i projecte. Això sí, el preu és exigent, com no pot ser d'una altra manera. En quins projectes us trobaran al govern municipal? Mira, ens agradaria que hi hagués un canvi profund en l'estructura municipal. Això què vull dir? És una nova visió, no? De dir, per exemple, volem una ciutat més sostenible, més amable, més verda. Això vol dir canviar les qüestions de la mobilitat de la nostra ciutat, potenciar que a Rubí la gent tingui ganes d'anar a peu, passejar per la ciutat,
afrontar el canvi climàtic amb més garanties de les que tenim, i això vol dir remodelació dels certs espais, de places i carrers, vol dir, per exemple, fer itineraris molt més amables, on hi puguis anar caminant, en bicicleta, entre la biblioteca, l'estació, els CAPs, les escoles, etc. I després una modernització de l'administració pública. Creiem que Rubí no es pot quedar enrere en moltes qüestions amb el que fa de servei a la ciutadania. Ja no només quan tu presentes una queixa o quan tu vols alguna cosa que et puguin respondre, sinó a l'hora de ser eficients, per exemple, amb el tema del REC, amb el tema del transport públic, amb el tema de la seguretat, del manteniment de l'espai públic. I després una organització de les entitats, dels clubs esportius, amb una visió molt més estratègica de ciutat. A nosaltres ens agradaria, per exemple, que hi hagués molta més transparència dintre de l'Ajuntament, a l'organització. Creiem que han sigut 4 anys molt opacs i des de fora ho tenim més difícil que siguéssim guanyat, no? I això és un repte que els que estan ara on donat suport haurien d'haver apretat en el seu moment per demanar transparència, fer auditories, etc. Doncs veurem cap a on evoluciona aquest mandat. Moltes gràcies i bon estiu. A vosaltres, bon estiu a tothom.